En Toni i la Júlia són germans. Ell és de tirar pel dret i ella incapaç de prendre decisions. Quan el Toni, el veterinari, l'aconsella eutanasiar la seva gossa Rita, la seva seguretat personal s'esvaeix. La Júlia, en canvi, té molt clar quina és la decisió que s'ha de prendre, però quan en Toni planteja el mateix respecte a la mare, les decisions dels germans esclaten a la família. Rita és una obra sobre la família, sobre els germans, sobre el vincle materno-filial i també és una obra sobre la incapacitat d'acceptar la mort. I aquest diumenge, 1 de desembre, es va representar al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant a les 6 de la tarda. Interpretada per actors tan coneguts en l'escena catalana com Anna Moliner i David Baiges i sota la direcció i dramatúrgia de Marta Butxaca, Rita és una tragicomèdia que parla de la dificultat de deixar anar les persones que estimem, ens planteja que és viure amb dignitat i explora la legitimitat que tenim de decidir sobre la mort dels altres.